Fontcoberta ha començat la commemoració de l'1 d'octubre ja dissabte a la nit. Inicialment s'havia previst una acampada a l'escola Alzina Reclamadora, on es va votar durant el referèndum, però degut a la previsió de mal temps, durant la nit l'acampada es va traslladar al pavelló. Va ser durant el diumenge que es van fer la majoria d'activitats des de primera hora del matí. A les 9, tots els que van participar a l'acampada i aquells que van voler acostar-se fins a l'escola Alzina Reclamadora van poder participar a un esmorzar solidari i popular a base de xocolata desfeta, coca i melindros. Un cop passada la gana, van començar dues activitats. D'una banda, es va fer un mural creat amb records i emocions del dia del referèndum, així com amb desitjos pel futur de Catalunya. També es va fer una caminada popular que va passar per la platja d'Espolla, per Usall, la zona industrial i la carretera de Fontcoberta per acabar altra vegada al punt de sortida. La commemoració de l'1 d'octubre va continuar al migdia amb un dinar de carmanyola i un concurs de coques casolanes que es van servir com a postre. Durant l'àpat hi havia la urna que es va fer servir per votar durant el referèndum l'any passat i que enguany servia com a guardiola per recaptar diners pel fons de solidaritat dels presos polítics. L'alcalde de Fontcoberta, Joan Estarriola, assegura que és necessari una commemoració d'aquesta data. Recordar, rememorar aquesta data que ben segur que per Catalunya ha significat un abans i un després, perquè va ser una victòria del poble sobre un estat opressor. Aquest dilluns continuaven les activitats a 8:15 del vespre davant l'escola, on s'ha fet la lectura d'un manifest de la plataforma 1 d'octubre. Per acabar, s'han cantat els segadors.